xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona aporta en un projecte on intervenen tants territoris la singularitat de ser una xarxa d'espais naturals protegida en una zona altament poblada i molt dinàmica socioeconòmicament. Contribuïm a l'adaptació al canvi climàtic, sobretot treballant a nivell de la gestió forestal i a nivell del cicle de l'aigua també s'està treballant per millorar la part de generació d'aigua blava, l'aigua que aporta el territori en els sistemes fluvials. I el LIFE és una oportunitat per acabar de passar l'acció d'una forma més decidida i amb el concert o la cooperació amb els diferents agents del territori. Amb una problemàtica comuna, que és el canvi climàtic, però amb un dia a dia i amb un tipus de solucions que s'han d'adoptar molt diferents. I és una cosa enriquidora. Cocreació, adaptació i acció.